El mercat provisional ja es va preparant per la seva inauguració el proper 10 de juliol. Avui l'hem visitat per veure com avancen les obres i hem comprovat que ja han rotulat la façana. L'empresa Montsalvatge Comunicació ha estat l'encarregada de la campanya i ens han explicat com s'han inspirat per crear la nova marca de la plaça Mercat d'Olot. I bàsicament el que vam voler fer és crear una identitat pròpia per a aquest mercat, que era una cosa que actualment no tenien, i el que volíem donar era una mica de vida i transmetre tot el que podem trobar, tots els productes que hi ha en un mercat. Hem creat això, una marca on poder identificar el mercat i un eslògan que és un espai de sabors i colors. Creiem que seria bo que es continués perquè té bastanta potència i la gent potser ho identifica i li agrada, però això és una cosa que amb el temps veurà. Estan donant una imatge molt moderna i àmplia a la plaça provisional, que servirà de plataforma per als placers durant gairebé 2 anys. Tots estaven ultimant els detalls de cada racó. També s'ha traslladat el quiosc El Gurn, que forma part de la plaça. I ens han ubicat aquí perquè, esclar, és el punt més a prop de la plaça Mercat. Molt contents amb l'ubicació perquè inicialment no semblava que tenia aquest aspecte. I l'entorn és diferent, tot és diferent, molt positiu, però no deixa de ser que allà hi havia molt de temps, portàvem molt de temps allà, agafes una relació personal amb la gent. S'obri aquest pas fins al carrer Sant Rafel, carrer dels Dolors que connectarà amb Sant Rafel, serà molt més pràctic per tothom, però tot i així hem ofert també el servei a domicili perquè allà on estàvem hi havia molta gent gran també que viu per aquells edificis i tenen molt complicat de tan sols pujar a la plaça del mig. Tots els ciutadans que passaven per la zona espiaven encuriosits com serà el nou mercat provisional i quina rotulació hi estan col·locant. Realment està quedant molt bonic i dinamitzarà molt la plaça Mercat mentre s'estigui construint la nova.